Els valors que defensa Compromís són els valors, evidentment, uns valors globals que defensem, de la igualtat, de la fraternitat, de la diversitat, dels pobles, les persones. El Compromís és una barreja d'una esquerra tradicional amb la incorporació de valors que ha anat incorporant bona part de l'esquerra clàssica i també amb un component de reivindicació nacional o reivindicació identitària que intenta conjugar. Sempre se diu que el Compromís té tres potes fonamentals, que molta gent relaciona els partits, però per a mi no és tant en els partits, sinó en tota la gent que formen part de Compromís, que és l'esquerra transformadora i que té ganes de canviar aquesta realitat que no ens agrada, el valencianisme, pel fet que som un partit estrictament valencià i que està treballant dia a dia per millorar la vida dels valencians i les valencianes, i l'ecologisme, que jo crec que és un factor molt important que hem de tindre en compte en quant a qualsevol desenvolupament econòmic. No podem deslligar l'economia de l'ecologia perquè vivim en un planeta finit, els recursos són finits i per tant no podem pensar en un model de creixement exponencial en el que no es té en compte que el medi ambient se pugui regenerar. Que és el treball pel nostre territori, per la igualtat social, el desenvolupament social, per la sostenibilitat ambiental. Aquestes són les qüestions que més defineixen a la nostra coalició, crec. Jo sempre dic que és la sostenibilitat. La sostenibilitat econòmica, necessitem un model econòmic que no deixi en la cuneta a famílies, a una part important de la societat. Sostenibilitat mediambiental, fins i tot com a nacionalista jo necessito un territori físic on estar i necessite que sigui agradable, que sigui ecològicament sostenible, que sigui verd. Per tant, les infraestructures s'han de pensar també i nacionalment sostenible. I la sostenibilitat nacional, i això què vol dir? Vol dir que nosaltres no som exactament el mateix que Extremadura, no som exactament el mateix que Catalunya, no som exactament el mateix que Croàcia i que tenim una diferència intrínseca que significa que som un país en comarques castellanoparlants i en comarques valencianoparlants. Se parla molt de la nova política. Jo no sé si la paraula en si és nova o bona. Jo crec que en això també hem estat pioners. No només, com dic, en les propostes, en l'interior, sinó també en el format. Jo crec que el format també és molt important. Les formes són el missatge. La manera en la que fas política també diu molt de tu, del teu projecte. Crec que la qüestió nacional és un dels pilars, però no la qüestió nacional que sempre hem conegut els que coneguem. Jo crec que és una versió adaptada, molt interessant, la qüestió dels verds, la qüestió ecologista, i ja després hi ha un refregit un poc de tot, d'esquerra social, de rebuig a l'actual situació, de canvi de l'actual estat de les coses. Això serien els tres fonamentals. Valors importantíssims com són la participació, és a dir, intentar treballar en la ciutadania, per a mi és bàsic. Nosaltres així hem crescut moltíssim en associacionisme i aleshores aquest treball directe en les associacions crec que ens ha enriquit qualsevol esdeveniment i qualsevol decisió que hem pres des que estem governant. En un context d'un món global, però tenim un pensament local, un pensament d'ací, del nostre país, de la nostra terra, i això és el que es marca la diferència. Som un projecte polític que, des de la nostra visió, des de la nostra perspectiva com a valencians, com a poble valencià, mirem el món en una perspectiva global. I sobretot, dues qüestions més. Claretat, que és una de les característiques que jo crec que els polítics hem de tenir en qualsevol moment i que hi ha molta carència en moltíssims polítics a l'hora de dir molt clares les coses i fer molta pedagogia i explicar molt bé el per què es pot dir sí o es pot dir no a allò que demanda la societat o un sector determinat de la societat, i després començar també a treballar en allò que s'anomena la proximitat del polític vers la ciutadania. Doncs primer, l'apartat social crec que és fonamental. És un partit que la major part dels polítics que formen part de Compromís no són polítics professionals, són gent vocacional que ha decidit fer un pas endavant
per a posar el seu granet d'arena i canviar la societat que no li agrada. I això li pot sumar també la proximitat. No? Jo crec que la gent de Compromís hem entès que no cal disfressar-se de polítics per a exercir com a tal, sinó simplement mantindre l'uniforme de ciutadans, que la política siga una manera de ciutadania activa. Som l'única opció que no té intermediaris, que no depèn de lo que li puguen dir des d'un comitè central, un comitè federal, un òrgan de direcció no sé què, o des d'un plató de televisió. Nosaltres som els amos a casa nostra. I la pròpia filosofia de Compromís d'aquesta pluralitat, de fer gala d'ella, i en el procés de primàries, per exemple, l'hem preservat, la pròpia igualtat, anant molt més enllà de la llei de paritat, hem preservat que les dones, en aquest sentit, perquè són les que realment en política han estat minoritzades, tinguin el paper que li correspon, jo crec que són valors també de Compromís.